Es considera positius els trasvassaments de recursos excedents i altres intercanvis d'aigua entre sistemes dins dels Estats membres com a mesura d'articulació de la solidaritat en matèria d'aigua, sempre que quede garantida la millora del mig ambient, la qualitat de les masses d'aigua, la recuperació dels aqüífers i els caudals ecològics. Este article pertany a l'anomenat Informe Camps, un informe sobre política hídrica presentat pel president de la Generalitat i aprovat dijous pel Comitè de les Regions de la Unió Europea, que no ha tardat a generar reaccions. El vicepresident primer del govern valencià, Vicent Rambla, ha destacat la importància d'aquest informe, que aposta pels transvasaments i que servirà com a base per a la legislació comunitària en matèria d'aigua, segons el portaveu. Este informe té una enorme transcendència perquè per primera volta dins del conjunt de la Unió Europea incorpora bona part de totes les polítiques que en matèria hídrica ha defensat la Comunitat Valenciana, per a que en el futur la legislació que faci la Comunitat Europea en matèria d'aigua, qualsevol tipus que siga, vega de les fonts d'aquest informe i de l'anterior comunicació de la Comissió Europea. Per tant, té una importància capital. I a més introdueix per primera volta en l'àmbit europeu posar en marxa infraestructures importants en matèria d'aigua, com és el cas dels trasvassaments. I en Espanya, regions governades per el Partit Socialista i dirigides pel president Rodríguez Zapatero se neguen a aquesta solidaritat que ara Europa els demana. Des del Partit Socialista afirmen que l'aprovació de l'informe s'ha de matisar. El Comitè de les Regions és només un òrgan consultiu sense capacitat per a prendre decisions. A més, l'informe ha estat aprovat amb 81 esmenes. L'informe anomenat per el Partit Popular Informe Camps només és una xicoteta peça de l'engranatge en la presa de decisions a l'Unió Europea i, com deia, és part de l'activitat quotidiana del Comitè de les Regions. L'únic objectiu del senyor Camps com a ponent d'aquest informe ha sigut llançar el debat del trasbassament en lloc d'abordar el debat en la línia de les propostes de la Comissió Europea. Pensem que no es pot sentir satisfet el senyor Camps quan ha arribat el seu informe al plenari del Comitè de les Regions en 81 esmenes. El portaveu socialista a les Corts, Ángel Luna, ha assegurat que l'informe Camps invita a la confrontació amb el govern central i que la política europea no és la dels transvasaments, sinó la de l'estalvi i la gestió dels recursos. El trasvase del Ebro no depende de la Unión Europea, depende del Gobierno de España y de las regiones españolas. Pretender que mediante un dictamen de esta naturaleza se va a forzar a un Gobierno que acaba de ganar las elecciones a modificar un punto que llevaba claramente definido en su programa electoral, me parece que es invitar nuevamente a los ciudadanos de la Comunidad Valenciana a estar 4 años en guerra contra el Gobierno central. Si hay algo concreto y tangible en Europa es dónde van a parar las subvenciones. El trasvase del Ebro, cuando figuraba en el Plan Hidrológico Nacional, no tuvo ni una sola, iba a decir peseta, ni un solo euro de subvención de la Unión Europea, el trasvase del Ebro. Al contrario, el programa Agua del Gobierno de José Luis Rodríguez Zapatero tiene ya una subvención de 1.200 millones de euros de la Comunidad Europea. Es decir, ahí es donde se ve con claridad qué política apoya la Unión Europea. Dejémonos de guerras. Vayamos a lo que hace falta, que es colaborar en un proyecto político que le está trayendo agua a los valencianos.